Bé, anem a veure unes altres ferramentes d'ajut al dibuix, així com unes tecles que ens ajuden a dibuixar també el que volem d'una manera millor i més exacta. Una altra cosa que tenim són les guies. Les guies són este botonet que tenim ací. Per posar guies el que fem és fer clic damunt d'una regla. Per exemple, si volem posar una guia horitzontal, fem clic damunt de la regla superior, la que està en horitzontal. Fem clic i sense soltar arrastrem i el que posem és una guia. Les guies serveixen per a ajustar també els objectes a ella. Jo, per exemple, em puc fer ahir unes certes guies, vale? I ara puc ocultar-les, tornar-les a mostrar, i si active l'imant a les guies, el que jo dibuixe me se tindrà que apegar a aquestes guies. Per exemple, si tracta de dibuixar així un quadrat, veieu, ella soles s'ha pegat al puesto. Quan jo m'acoste lo suficient, ell s'apega a les guies. Aquestes guies, a l'hora de posar-les, si jo haguera tingut activat l'imant de la graella, també les guies s'haveren tingut que ajustar a aquesta graella. Per exemple, vaig a borrar el quadrat i ara esta guia jo la puc moure el que vulgui, però si active l'imant de la graella, aquesta guia es mourà només a colps, al puesto on hi hagin punts de la graella. Bé, anem a veure una altra ajuda al dibuix, és les tecles modificadores. Quan jo dibuixe, vaig a llevar les guies primer. Una altra cosa, abans que això, si faig clic en el botó dret damunt d'una guia, puc modificar-la i posar aquesta línia, aquesta guia, al puesto exacte que jo vulgui, a la mesura exacta. Com és una guia horitzontal, pues puc ajustar el seu valor a quina altura la vull, comptant des del marge de la pàgina. Vale? Per exemple, si la volguera posar a 2 centímetres, aquesta guia me s'ha posat exactament a 2 centímetres comptant des del marge. Si l'altra guia la posa a 3, jo sé que entre elles n'hi haurà pues, 1 centímetre de distància exacte, i així em pot ajudar a fer els dibuixos de les mesures que jo vull. Per suprimir les guies puc fer clic en el botó dret i suprimir-la, o bé arrastrar-les a fora del dibuix, altra volta sobre les regles. Bé, vaig a desactivar tots els imants i vaig a veure unes ajudes al dibuix. Per exemple, quan jo estic dibuixant rectangles, si jo no tinc cap imant activat, doncs jo puc dibuixar el rectangle del tamany que vulgui. Si vull dibuixar un quadrat exacte, em puc ajudar de la tecla majúscules. Si jo apreto la tecla majúscules, ara jo, encara que em faça molt alt, el quadrat me se fa tot lo ample que siga necessari per a que siga un quadrat exacte. És a dir, que mesura el mateix d'ample que d'alt. Vale? Igualment, si estic dibuixant el·lipses i jo aprete la tecla majúscules, doncs el que em dibuixa són cercles. Si solta la tecla majúscules tinc el·lipses, si l'aprete faig un cercle perfecte. Això només funciona quan estic dibuixant-ho. Una vegada dibuixat, si jo ara modifico el seu tamany i jo apreto la tecla majúscules, doncs sí que funciona. Pensava que no funcionava. Bé, una altra tecla que em pot ajudar a dibuixar és la tecla Alt. El que passa és que la tecla Alt és una miqueta difícil de fer funcionar al principi, perquè la tinc que apretar just quan ja estigui movent l'objecte. Si jo apreto la tecla Alt abans, el que faig és moure la finestra. Veieu? Ahir estic movent la finestra dins de la gravació de vídeo que estic fent. Entonces jo, per a gastar la tecla Alt dins de l'OpenOffice Draw, la tinc que apretar quan ja estic movent l'objecte. Per exemple, ara estic movent
el cercle este que acaba de dibuixar, si aprete la tecla Alt és com si s'activaren els imants de la graella. Vale? Igualment, si jo tinguera l'imant de la graella activat, que jo només puc moure el cercle allà als puestos on els puc moure degut a la graella, si jo apreta la tecla Alt, deixa d'estar actiu l'imant de la graella. És a dir, la tecla Alt ens serveix com a un commutador ràpid de l'imant de la graella. Una altra tecla també molt útil és la tecla Control. Jo en la tecla Control, quan moc les coses, vaig a fer este cercle una miqueta més xicotet, aprete la tecla majúscules perquè no deixa de ser un cercle, vale? I el que dia, la tecla Control. Si jo aprete la tecla Control quan moc una cosa, veieu el cursor com canvia, això vol dir que em farà una còpia. Si tinc dues coses seleccionades, que les puc seleccionar envoltant-les així, i apreta la tecla Control, doncs em farà una còpia d'aixes dues coses que tinc seleccionades. També la tecla majúscula serveix per seleccionar diverses coses sense llevar la selecció de lo que ja tenia. És a dir, jo ara he seleccionat este cercle, si apreta la tecla majúscules, seleccione este, i ara tinc els 4 seleccionats. També ho hauria pogut fer envoltant en una línia. Vale? És per les dues coses que serveixen la tecla majúscules. Una altra cosa per a què serveix la tecla majúscules és, igual que fa quadrats i fa cercles, quan jo dibuixo línies, jo les línies les puc dibuixar, diguem, en l'angle que vulgui, però si apreta la tecla majúscules només em deixa fer línies horitzontals a 45 graus o verticals. I tots els seus múltiples. Esta seria 45 graus, esta seria vertical i esta seria horitzontal. No em deixa posar-me enmig. Si deixa d'apretar la tecla majúscules, jo puc fer la línia allà on vulgui. És com si fos també un imant. I per fer això també tenim una ferramenta. Si en comptes d'agafar aquesta ferramenta agafa aquesta d'ací i li dic que vull línies horitzontals verticals i a 45 graus, doncs ara ja, sense apretar cap tecla, jo només puc fer línies horitzontals, línies a 45 graus o línies verticals. És com si haguera agarrat la ferramenta de línies i haver apretat la majúscules. Ho podem fer de les dues maneres.